Hola, sóc l'Alba i sóc geòloga. He estat més de 10 anys exercint, però ha arribat el moment de fer un canvi. Un canvi radical. I convertir la meva gran passió per la rebosteria en la meva nova professió. Així és com neix Una de Postres. Tot va començar amb un curs de formació en rebosteria, que em va donar l'oportunitat de fer pràctiques en empresa i descobrir que estar entre forns i amassadores era el que realment em motivava. El meu objectiu és transmetre a tot tipus de públic que la rebosteria pot ser fàcil i que amb unes bones directrius tothom pot fer un gran postre. Així és com començo dissenyant diferents tipus de tallers per diferent tipus de públic i els imparteixo en col·laboració amb empreses i entitats. Un dels nostres segells d'identitat és apostar per la matèria prima ecològica i de proximitat i col·laborar amb pimes i entitats del territori. T'atreveixes a viure l'experiència? Tasta Una de Postres!